Marc, ell està malalt. Un dia d'aquest mos cobrarà per un pou. I què? Te'n faràs càrrec tu? No podem vigilar-lo per sempre. Si t'he dit la vera, jo també qualque vegada partiria. Em faria porta i m'aniria molt lluny. El més lluny possible. I no tornaria mai. No puc. No li puc fer això a mon pare. Ell no ho faria. Trasto inútil! Ah! Hem d'anar a la platja, Morandó. Hem d'anar a la platja, hem de trobar aquesta dona. Marc, aquesta carta té 58 anys. Per això, no hi ha temps a perdre. Pare, mon pare, què fas? Què fas aquí? Oh, vinga. Anem, mon pare. Tanta sort que te trenca tu, padrí, eh? Tu sempre m'escoltes. I bé, en aquest cas hem acabat d'escoltar aquest tràiler del curtmetratge que es titula Un dia de platja, que podrem, com dic, veure aquest divendres, demà, ja no sé quin dia me trob, demà 25 de juny al Teatre Artà. I per això volíem parlar una mica amb el seu director, Miquel Jaume, que ja el tenim aquí als nostres estudis. Bones tardes. Hola, què tal? Bones tardes. Benvingut, evidentment, aquí en aquests estudis de Ràdio Artà Municipal. I això un poc per posar en context una mica com va sorgir tot això de fer un curtmetratge, en aquest cas, que finalment s'ha titulat Un dia de platja. Primer de tot, moltes gràcies per tenir-me aquí. És un plaer poder estar en aquesta entrevista. Dia de platja, m'han preguntat algunes vegades d'on surt aquest projecte. No? Dia de platja és un projecte que és 100% en català, fet aquí amb actors mallorquins i gravat a la zona de Llevant. I ja d'un principi neix amb la intenció de crear un cine que representi la realitat de la gent d'aquí, perquè sí que és vera que a vegades trob que, sempre se diu que el cine intenta representar la realitat de la població i de la gent que el veu, però sí que és vera que hi ha algunes realitats que sempre acaben com a imposant-se damunt les altres, no?, al final. I Dia de platja, és una resposta, per exemple, jo què sé, al cine americà, no? El cine americà jo m'agrada molt i ha portat moltíssim, però jo veig una pel·lícula americana i me passa que veig els seus instituts i tothom té taquilles, no?, vermelles, o tenen unes cases que estan fetes de gest, que tenen un jardí de gespa enorme i una bústia, no sé què. I clar, això, vulguis o no, sempre te xoca perquè dius, jolín, la meva realitat no és així, jo no visc en aquest tipus d'entorn. I en Dia de platja, el que volia representar era un poc la temàtica de lo rural i de la realitat que viu la gent més de la zona de Llevant i de la zona de Mallorca, perquè no només de la zona de Llevant, també de Mallorca en general, que se pogués veure reflexada a un art tan universal com és el cine, no? I això és un poc l'idea. En tot cas, també pensava, no sé si havia demanat al principi, però també un poc també per posar en context, si te vols presentar una mica perquè la gent també t'ubiqui, és a dir, un poc qui ets i això, si vols explicar també un poc això, qui ets i quins estudis tal vegada has fet o quina trajectòria tens també fins ara. Bé, jo sóc en Miquel, sí, Miquel Jaume, perdó que no m'he presentat. No, falla meu també. Soc aquí, soc un jove d'Artà, he viscut aquí tota la meva vida i ara, sempre m'ha agradat molt el món de l'art en general, he fet teatre, he fet música també per aquí i per altres pobles i sí que és vera que a poc me vaig anar interessant de petit un poc per el món del cine, la fotografia i tal, i ara estic estudiant a una escola de cine que és a Catalunya, que es diu ESCAC, que és una universitat, i ara estic en el segon curs, i Dia de platja el vaig fer quan estava primer, i ara després d'un any de feina per fi l'he pogut estrenar al Teatre Artà. Clar. I això precisament me dones peu a dir-te que supos que un orgull poder presentar aquest curtmetratge en el teu poble. Sí, la veritat que... I a més molt adient, perquè al final, jo què sé, jo sempre dic, si aquest curt l'hagués estrenat a Terrassa, que és on estic jo, per almenys la gent no crec que se sentís tan identificada en el que pogués significar, no? Al final no dic que no n'hi hagi a veure, però
que és un curs fet per la gent de Mallorca, fet per la gent de Mallorca i cap a la gent de Mallorca, i que vol parlar de coses que ens afecten a tots i bueno, també xerrar un poc de la temàtica, si vols t'explico un poc. Sí. Sí, no vull desvetllar tota la trama, òbviament, però la sinopsis vendria a ser com a... Bueno, se situa en un espai de la transició que va haver sobre els anys 60-70 a Mallorca, quan se va obrir un poc més la dictadura i va començar a venir turisme de fora. Clar, doncs això va generar, per lo que jo sé, jo no era en aquella època, però això va generar com un petit conflicte entre la gent que havia viscut tota la seva vida en el camp, perquè sí que és veritat, la vida en el camp era una vida un poc dura, bueno, bastant dura, era una vida, a més, molt cíclica, no? Perquè era com a... Tu naixies, aprenies a com se feia la vida rural i com treballar al camp i tal, i després te feies gran, tenies fills, els teus fills t'ajudaven allà, després te feies vell i te mories, i aquesta roda eterna seguia i realment no havia un progrés perquè el camp és el camp i sempre ha estat així. I quan va entrar el turisme, finalment, és com que tota aquesta onada de força estrangera, de cultura i tal, va rompre aquesta cadena. I jo en aquest curtmetratge volia representar a través de tres figures que són el padrí, el fill del padrí, o sigui, el pare i el net, com això els afecta, no? I tenim la figura del padrí, que és una persona que, bueno, els tres treballen en una finca i tal, i el padrí un dia comença a sofrir com els efectes de la demència senil i se comença a escapar de casa. Què passa? Que per una banda tens el pare que està super... Això li genera molt d'estrès perquè ell vol seguir fent feina i el fet d'haver d'anar a perseguir-lo tot el dia li provoca molèstia, i després hi ha el fill que sí que és vera que el comprèn molt més. El ser un jove que ja ha vist un poc més, anant més a escola i tal, el comprèn molt més i vol indagar un poc més què li pot passar al padrí i cap on vol anar, també, perquè tots tens d'estar escapant però no saben on se'n vol anar. I el curs més o menys tracta sobre això, de la recerca d'on vol anar el padrí, i tot en si és com una metàfora d'aquesta transició estranya de que ara ho tenim tan normalitzat, però en aquell moment era algo molt impactant i molt nou. Per tant, en certa manera, no sé fins a quin punt podríem dir que tracta diversos temes o subtemes, en certa manera. També un poc el tema, per lo que tant he llegit com per lo que expliques, i per lo que hem pogut també escoltar en nostra idea, òbviament, el tema més del camp i d'aquesta vegada de com ha anat, no sé fins a quin punt evolucionant el camp fins ara, en certa manera, un poc per damunt, i també, sobretot, no sé també si aquest problema, diguem-li així, malauradament, que sofreixen també diverses persones, sobretot majors, amb aquestes demències, per entendre'm molts. No sé si podríem dir que tal vegada són dos dels temes d'aquest curtmetratge, o tal vegada només se centra més en un, o no tant, i són, entre cometes, dues coses que no tenen massa importància, en certa manera, dins els curtmetratges. Sí, mira, justament... sí que tenen una certa importància, sí que és vera, perquè sí que és vera que no se tracta explícitament del tema de la demència, perquè no és un curt informatiu sobre la demència, però jo sempre soc creient que si vols donar un missatge sobre un tema en concret, sigui quin sigui, amb la teva opinió, és molt més fàcil si primer generes una història que pugui interessar al públic i després fiques els missatges, perquè moltes vegades sí que és vera que se fan curtmetratges sobre, jo que sé, violència de gènere, per exemple, i sempre se va a buscar el morbo, a buscar les escenes de violència, a buscar la dona plorant, a buscar no sé què. Però després veus curs com... Bueno, hi ha alguns curs que en lloc d'això exploren metàfores que acaben explicant això i vulguis o no t'acaben entrant millor, no? Perquè dius, jo no he vingut a veure un curs de violència de gènere i m'han explicat això i ara ho entenc i, jolín, m'ha impactat molt. Pues en Dia de platja el tema de la demència també, o sigui, sí que és veritat que és un recurs narratiu que m'impulsa la història perquè és necessari, però dic, ja que necessita aquest recurs narratiu, aprofita a xerrar d'un tema que això, per exemple, me va passar una anècdota del meu padrí que un dia, bueno, ell als seus últims anys de vida va tenir un pot de Parkinson i tenia un pot de demència també, i un dia estava la meva padrina a casa seva i se va anar a comprar i va tornar un moment i ja no era, i s'havia anat de casa i no sabia on era, i claro, van tenir tots els fills tot el dia cercant-lo per tota Palma, que no sabia on era, que estaven superpreocupats, van quedar-se en els veïnats, tal, i després van tornar a casa i estava exactament a la mateixa cadira de la qual s'havia anat allà i no se'n recordava de res. I a partir d'aquesta anècdota va ser on vaig començar a reflexionar i dir, ostres, com puc convertir això en un curt, el qual
Sí que és bastant naturalista, perquè la seva forma, bueno, xerra un pot de la vida d'escamp i tal, no és, jo què sé, Marvel, que poses superheroi volant, saps? Sinó que és més... és més un curt, més un tipus realista, però encara així no deixar el punt de vista de la fantasia, que se representa mitjançant el que assumia el padrí o les visions que té degut a la seva demència. I aquí amb aquest joc trobo que intent trobar almenys un poc l'equilibri entre que sigui molt realista i que també, bueno, ja que és al cine i tenim tantes possibilitats, pues, explorar un poc en aquest sentit. Clar. També pensava, no sé si ja en quant a, diguem-li, la teva carrera, els teus estudis, un poc, no sé si recordes un moment al Manco, com te va arribar aquesta, d'això de dir vull estudiar, vull anar per aquí en aquest camí de cinematografia o audiovisuals o el que li vulguis dir. És a dir, recordes el moment o si hi va haver alguna cosa que va dir mira, això m'ha agradat i per tant a partir d'ara decides que anar a seguir aquest camí? Pues, bueno, sí que és veritat que aquesta pregunta és un poc difícil de contestar per el tema clar, és una cosa que va passar durant molt de temps, no és un dia, però bueno, tinc algunes anècdotes que sí que em fan certa gràcia. Sí, per exemple, me'n record, també xerrant del meu padrí, ja que ha sortit el tema, no? Quan van fer les noces d'O, bueno, les noces d'O, sí, les noces d'O es diuen així, no? Sí. Clar, jo tenia 5 o 6 anys, era una festa que estava plena d'adults, no havia ningú i jo m'avorria, no? M'avorria molt. I ma mare em va deixar una càmera digital d'aquestes antigues, que tenia el meu megapíxel, no sé, i me vaig dedicar a fer fotos i vaig fer com a 200 o 300 fotos de tot, perquè vaig començar a fer fotos de tot perquè m'avorria. I, jolín, ara el meu padrí em diu, gràcies a que vas fer foto aquell dia, ara tenim fotos de... Totes les fotos que tenim són gràcies a tu. I me sembla molt curiós perquè, vulguis o no, jo no sabia que estava fent i va ser com una cosa molt impulsiva, però que ho vaig disfrutar tant que vaig dir, jolín, bueno, després en coses posteriors pues, vaig començar a fer amb amics vídeos i tal, però d'aquell moment, ara que ho reflexiono, dic, potser era algo que ja duia tant de dins que m'ho passava tan bé que al final ho he convertit en o vull convertir en la meva professió, vaja. Això, un pot també ara pensar en una altra cosa, però mira, me dones fe en certa manera. Creus que se pot viure, està clar que ho intentaràs i esperem que així pugui ser, però que se pot arribar a viure d'això, en aquest sentit, en el món actual, ja no pel tema ara Covid i no Covid, sinó en general, un poc en aquest sentit, diguem-li, permetem dir audiovisual, però jo de generalitzar. Mira, jo, responent a això, també, si vols, te responc un poc en el tema de com està a nivell juvenil, que és el que he viscut jo, perquè el món laboral no l'he tocat. Sí que vull comentar que anant a Catalunya m'he donat compte que no és que hi hagi realment més indústria, que també l'hi ha, òbviament, perquè és una ciutat més gran i tal, però sinó que el món amateur està tan desenvolupat simplement per simple fet de que la gent se sap agrupar, saps? Si tens un grup de joves que a tot li agrada el mateix, posa cine. Clar, no és que cada un faci projectes per tot sol, sinó que tu, per exemple, hi ha una pàgina que se diu Esquirol Actors, Instagram, que tu cerques, necessito un actor per tal dia, no remunerat, se cobreixen dietes i transports, i te'n surten 3.000. 3.000 estudiants de teatre, 3.000 estudiants de lo que sigui, o gent inclús que no estudia res, sinó que li agrada el món del cine i se volen ficar i volen començar a actuar. I clar, i vulguis o no, això és una empenta de gent que així va fent el seu portfoli i se va fent gran i així després ja pots començar a treballar. Però el que passa a Mallorca, almenys el que jo he vist de moment, segurament espero que hi hagi més coses, és que no hi ha Hi ha gent que vol fer cine, hi ha gent que vol fer coses culturals, però falta una xarxa de manera de comunicar-se entre aquesta gent, perquè és com que estan tan dispersos que després volen fer grups... Jo, per exemple, en dia de platja me vaig trobar bastant que a l'hora de fer el curtmetratge, a l'hora de buscar equip... Clar, jo volia fer un equip local, perquè vaig dir, ja que és curt és local i tal, però és que m'ha costat moltíssim, perquè amics que sàpiguen fer cine, amics meus, de Mallorca quasi ningú, a Terrassa, clar, perquè són company de classe, però no trobava ningú. Però realment jo sé que els hi ha, perquè, per exemple, l'escola CEF, que és una escola de... Bueno, estic fent propaganda gratuïta aquí, però... És igual, cap problema. Hi ha el CEF, que és una escola de cine aquí de Palma, que també són superbons, que fan tots els programes d'IV3 i tal, i jo estic segur que aquesta gent està encantada de fer curtmetratges i tal, però com que falta aquesta comunicació, per això. I realment no és que sigui falta de recolzament institucional, perquè jo, per exemple, amb aquest curt ha estat de Manaró i ja m'han deixat projectar-ho, tothom m'ha ajudat moltíssim i estic superagraït.
sinó simplement falta de ganes i falta de fer, de comunicar-nos, és que és falta de comunicació. Jo crec que si de veres qualcú qualque dia genera una xarxa, per petita que sigui, i per començar de gent que s'unesqui, així com hi ha amb el teatre, que la gent a Manacor ho flipa amb el teatre i és increïble el que hi ha en teatre, en cine, jo crec que Mallorca podia tenir una indústria molt potent de cine que pogués exportar la cultura mallorquina i ja que vivim del turisme, doncs també no? O sigui, fer una indústria de la qual puguem exportar cultura, clar. Que és el realment important. Però si tu no alimentes des de baix de la piràmide, no esperis que siguin tots professionals. Això és el tema. Una molt bona reflexió que segurament més d'una que farà nota. Això esperem. En tot cas, precisament t'anava a demanar abans i esperava també un poc després de tornar a enllaçar, però mira, ja que també n'has parlat un poc això, d'aquest equip, en el sentit de com vares poder acabar trobant aquesta gent, actors, actrius, equip tècnic, en certa manera, com dic, ho volia deixar per després, però ja que me dones peu també massa bé. Ja t'anava a dir, va ser difícil, ja m'ho has contestat una mica, però bueno, com vas acabar podent trobar al manco aquestes diverses persones, tant artístiques com tècniques? Bueno, jo, com te deia, o sigui, a Mallorca, si busques, hi ha molt de talent, hi ha moltíssim de talent, hi ha molta gent que... I a més, és talent mesclat amb ambició, perquè això és el més important i el que de veres trobo que és vital, perquè tu pots tenir moltíssim de talent, però clar, si te'n vas a un lloc, bueno, no vull dir que tot sigui així, però a Barcelona, per exemple, sí que hi ha molt de talent, però hi ha molt de talent que potser tenen 50 curtmetratges diferents per triar i potser el teu és com un altre curtmetratge, no li posa totes les ganes, però quan agafes gent d'aquí que fa teatre i se fiquen en el seu primer projecte, jo vaig notar que de veres posen moltíssimes ganes i moltíssima il·lusió. Jo, per exemple, li vaig comentar a una revista de 100%, que va fer una entrevista també, li vaig dir això, aquest curtmetratge, si l'hagués fet a Terrassa, amb el meu company de classe, hagués estat un fracàs. Hagués estat un fracàs, i no perquè sigui dolent, que això ho deixen el criteri cada un, sinó perquè clar, érem un equip de 4 persones. Eren un equip de 4 persones, eren directora d'art, he dit 4 així ràpid, però eren directora d'art, sonidista, jo, que era director, després hi havia direcció de fotografia i espero que, i els 3 actors, no? I poca cosa més, o sigui, érem un equip super reduït, sí que és veritat que després va venir gent a ajudar, un altre sonidista va venir i tal, però érem un equip, clar, me faltava un ajudant de direcció que me dugués temps, me faltava, un munt de figures, i clar, per exemple, va un dia que això si m'està escoltant els actors me volen matar, però va un dia que vam gravar durant 15 hores seguides, que va ser molt intens, però va ser simplement per falta d'una persona que me digués, tio, tu ara ja de gravar, saps? Clar. I això pots dir que amb una gent, jo què sé, de Terrassa no ho hagués pogut gravar, però jo ho valoro tant que la gent tingui aquestes ganes de fer això i, tornant a la pregunta, que perdó, que hem tornat a perdre. No, tant, és molt interessant això. Tornant a la pregunta, a nivell d'equip tècnic, jo simplement el que vaig fer és necessito actors. Actors no en falten a Mallorca, o sigui, sobretot actors de teatre n'hi ha moltíssims. Els actors que vaig triar, per exemple, són en Pep Alba, que li vaig demanar a un exdirector meu, en Arnau Serra, de Capdepera, que si menys tenia un actor d'aquest perfil i tal, i me va recomanar en Pep, jo no el coneixia. I en Pep va ser vocalista de Los Cinco del Este, un grup que sabeu que va ser molt famós a Mallorca, i justament va coincidir molt perquè aquest grup se va beneficiar de la transició turística que va haver a la illa, que és molt curiós, i a més és una època que ja ha viscut i de la qual ella m'ha amat. Sap de què va que diguem. Sí, i me va ajudar molt a l'hora de fer guió, perquè vaig dir, jo, vulguis o no, tenc 20 anys, no tenc ni idea de la vida. I després altres, en Joan Maria Pasqual, que és un actor professional que va ser l'actor de cos de Woody Woody, el curt que va guanyar el Goya a millor animació, que també ho va petar molt a Mallorca. I després hi ha en Lluís Terrassa, que és un nin d'aquí d'Artà, que va guanyar el Premi Buero a millor actor per El Quijote. I això, després hi ha en Neus Melis també, que ens va fer un paper de figurant, i després amigues de ma mare que m'han fet de figurant, però ja no entraré tant en detall. I això, i després d'equip tècnic vaig agafar el director de foto i el director d'art, sí que és veritat que era de Mallorca, però la coneixia de l'escola, i el director de foto era de València. El vaig haver de València perquè això no coneixia ningú de foto. Ara sí que és veritat que gràcies a aquest curt he pogut xerrar amb certa gent d'aquí que m'ha dit de fer el pròxim projecte i, jolín, me fa moltíssima il·lusió tornar a intentar i a veure si surt encara millor, jo què sé, mai se sap. Al final, i
també jo com conec una mica el tema, no tant cinematogràfic, però sí que visual, era un poc el meu món, bàsicament, tot i que m'he desviat. Sí que és vera que això, com has dit, hi va haver un dia que vareu gravar això, no sé què has dit, de 8 hores. 15, home, de 8 de poc, no? Perdó. Però bé, una barbaritat d'hores, igual que siguin. Me referia només en un dia, que després supos que evidentment altres dies vareu evidentment gravar altres hores, etc. Tot això després haver de concentrar en un curtmetratge que ara estic mirant aquí que dura uns 15 minuts. Sí. Vull dir, tot això no és fàcil. Bueno, la sessió de muntatge va ser llarga, va durar un any, ha estat un any de feina, o sigui, sobretot... Clar, el tema quan fas un curtmetratge que no és remunerat, el problema és que has de dependre molt de la gent, al final. I sí que és vera que si li posa moltíssimes ganes, però clar, la gent també té coses a fer, saps? Sí. No pots marcar un temps. No, però sí que vaig tenir molta sort. Per exemple, en contacte amb un sonidista que és d'un estudi professional, que just el seu company va mesclar, té un Grammy latino per mesclar La bicicleta en Shakira, que, jolín, o sigui, vaya crac amb en Pau Busquets, o sigui, increïble. I després un músic també de català, que es diu, bueno, és italià però viu a Catalunya, que es diu Daniel Catanuto, que ha fet una música també superguai, però clar, aquesta gent és professional, també tenim un colorista, en Jordi Fernández, però és gent professional que té feines cobrades a fer i necessita temps, s'ha anat com a ralentint un poc, i també el que notes molt en aquest projecte és més a nivell amateur, diguem, de producció de baix pressupost, o de nul pressupost, pràcticament, és que el director ha d'empenyar moltíssim, Tu com a director, el teu projecte és el teu bebè i has d'estar darrere constantment, tal. Jo, per exemple, en el meu cas, jo com suïcida i anava fora de productor i fora res, o sigui, jo tota la finançació que puc trobar i la projecció i tal, l'he hagut de buscar jo enviant correus com un loco i cridar, i això crec que és el més important com a director, que és ser un pesat, el primer de tot, ser un pesat, no tenir vergonya de demanar coses, i no hi ha el temps, realment. No, està clar. I és això, jo he après d'un amic meu, que es diu Adrián, també de l'ESCAC, que ell està a Canàries, també és una situació molt similar a la meva, i, jolín, jo al principi jo no pensava que podia fer tot això d'anar a un teatre i demanar però jo el teatre era com a vas allà si ets professional i si el llogues i tal. Però ell simplement fa curs com el meu, és un poc més gran que jo, i me diu, tio, pues si vols, jo què sé, una empresa te va a patrocinar, pues vas a l'empresa i li demanes. Clar, I li demanes, i li fas un dossier i li expliques, mira, el meu curs va d'això, t'interessa? I te sorprens de l'interès que li posa la gent en els projectes aquests culturals, perquè és una cosa que segur tan poc... Sí. Bueno, almenys jo... Més a nivell curtmetratge, sí que a nivell pel·lícules potser n'hi ha més, però a nivell de curtmetratges o projectes així sí que segur poc i genera interès i jo crec que la gent li fa gana. I és una cosa que la gent vol, i trobo que ningú s'està atrevint a obrir aquest meló, no? I jo crec que falta més, potser festivals a nivell local, això estaria molt guai, potser alguna IB3 o alguna televisió local, jo què sé, Canal 4, encara que sigui, que promocionés més això i fes potser projeccions o emissions d'aquests projectes. Sí que hi ha la Film Commission i tal, però bueno, més a nivell amateur que el que m'estava referint jo. Sí que és vera que ara pensava ja avancem a molta cosa quan encara no l'hem vist, però tens ja projectes de futur, a part, evidentment, d'aquest un dia de platja? Sí, bueno, just aquest any fa un parell de mesos, no record, més o menys crec que era per febrer, sí, era per febrer, van gravar un nou projecte, del qual encara no puc desvelar moltes coses, puc desvelar el títol, se diu Memòries d'un guardabosc, que el vaig gravar també, aquest sí que el vaig gravar a Catalunya, i ara sí que és perquè quan acabi amb aquest ja començaré un poc a moure l'altre, i és això, anar enganxant un darrere l'altre, i havia pensat potser que estiu gravant algun, però bueno, ja crec que m'ha pillat un poc justet perquè acabes les classes en juliol i tal, però sí que és vera que intentaré continuar, sobretot dia de platja, l'intenció ja ara, una vegada, si s'estrena va bé, esperem que sí, moure festivals, potser Festival de Menorca, Festival d'Eivissa, en Evolution Film Festival de Palma, bueno, i tots els festivals que pugui, no?, al final. Clar. I això, i a menys si també potser podem aconseguir alguna projecció més, i si no, doncs mira, ja això com enduc, no? O sigui, una projecció en estat d'artar ja me pareix brutal. Ja és una aposta important. Sí. I precisament, si vols ja també per anar acabant, me sap greu, no tenim massa més temps, sí que un poc això, convidar un poc, ja ho han dit un poc també al principi, però és perquè la gent ha de venir a veure aquest curtmetratge demà divendres en Estat d'Artà. Ok, mira, tothom que m'estigui escoltant, demà divendres a les 8 de la nit en Estat d'Artà
entrades se compren directament de taquilla, veniu a veure Dia de Platja, mira, pues si por lo menos si vos agrada, superbé, i si no, pues mira, això que vos enduís a veure un curt fet per gent local, gent amb molt esforç, amb molta estima, un curt que duim molt de temps treballant, i que si es recolzau esteu recolzant la cultura jove i esteu recolzant que si tot va bé se segueixin fent projectes així i tant de bo sorgeixi més competència i més gent que vulgui fer més curs i puguem fer per fi una certa indústria de gent que vol fer cinematografia a Mallorca. Jo crec que això és molt important, o sigui que veniu demà vespre i no us en perdeu. Perfecte, moltes gràcies. Evidentment, enhorabona i demà mos tocarà anar al teatre per veure aquest curtmetratge. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Ei, està malalt. Un dia d'aquest mos caurà per un pou. I què? Te'n faràs càrrec, tu? Lliga... Marc. Ei, està malalt. Un dia d'aquest mos caurà per un pou. I què? Te'n faràs càrrec, tu? No podem vigilar-lo per sempre. Si t'he dit la vera, jo també qualque vegada partiria. Em faria porta i m'aniria molt lluny. El més lluny possible. I no tornaria mai. No puc. No li puc fer això a mon pare. Ell no ho faria. ¡Trasto inútil! ¡Ah! Hem d'anar a la platja, Morandó. Hem d'anar a la platja, hem de trobar aquesta dona. Marc, aquesta carta té 58 anys. Per això, no hi ha temps a perdre. Pare, mon pare, què fas? Què fas aquí? Oh, vinga. Anem, mon pare. Tanta sort que te trenco tu, padrí, eh? Tu sempre m'escoltes.